Passen uns minutets d'un 11:45 de la nit, tornem a ser aquí, com veieu, encara anem tard. Aquesta temporada recreem moments històrics, viatgem en el temps actualitzant una mica la història. Avui viatgem fins a la transició espanyola per recuperar un dels moments històrics del Congrés dels Diputats, el cop d'estat del 23F. Any 1981, 23 de febrer, Congrés dels Diputats, Espanya. Tot semblava funcionar amb normalitat a la jove democràcia espanyola. Leopoldo Calvo Sotelo estava a punt de ser investit amb les coses aquestes de votar quan de cop i volta va entrar un tal Tejero, armat, i va cridar allò tan conegut de... ¡Un poquito, por favor, coño! No, l'altre Tejero, l'Antonio era... ¡Todo el mundo al suelo, coño! Exacte. Ara. Però què hagués passat si l'intent de cop d'estat aquest militar hagués estat en l'actualitat? Porque era la corrupción de la mafia, del PP, M. Rajoy. Sí, Soraya, me ha pasado otra partida al Candy Crush. Aquí no llegaste, ¿eh? Mariano, por favor, que el colega se está hablando de ti. Pero se duchó hoy. Pues aquí os traigo todo el atrezzo, una impresora, unas esposas, una escoba para demostrar que nos están barriendo, una maza anticorrupción y un mando universal de la tele. Pero oye, Rufián, ¿el mando qué significa? Nada, tardá. Es que uso el Congreso como trastero. I de cop i volta... ¡Todo el mundo al suelo, coño! ¿Cómo está la democracia? ¡Joder! ¡Os traéis niños al Congreso ya! Sí, Antonio, son los de Podemos, se llama Errejón. ¡Tú, repeinado! ¡Deja el puto móvil! Tengo que hacer un tuit que cuente de forma irónica la represión y tenga 100.000 retweets. ¡Joder! Esto ya no es lo que era. Paso del Congreso, voy a bombardear Cataluña o algo así. I sí, el rei, en aquest cas Felip VI, ja no ha hagut de fer cap trucada per frenar el cop militar, ja estava preocupat sent injuriat per rapers diversos. Però això ja és una altra història.